Després de la inauguració del nou equipament cultural de la Tèxtil Racer i amb l'objectiu de definir col·lectivament el sistema de gestió interna de les instal·lacions, Ràdio Televisió de Cardedeu, la Fundació Carulla i l'Ajuntament de Cardedeu han convocat una jornada per parlar de la transformació comunitària a través de la cultura. La jornada s'ha pogut dur a terme gràcies al reconeixement que la Fundació Carulla va fer a Ràdio Televisió Cardedeu i al procés selectiu que la Fundació realitza per donar suport cultural al territori amb el projecte Mutare, una metodologia que ajuda a identificar reptes socials en un territori concret amb l'objectiu de resoldre's en comunitat. La jornada ha comptat amb la participació de diverses entitats culturals del municipi, així com amb professionals del món de la cultura, que presumiblement podrien fer ús en un futur d'aquestes instal·lacions. L'objectiu, però, era fer debat sobre quina era la manera d'obrir aquest equipament a la ciutadania diversa i amb necessitats molt diferents. En el marc de l'oportunitat que representa obrir la Tèxtil a Cardedeu, la Tèxtil Racer, aquesta fàbrica de cultura, doncs buscant quines barreres d'accés té a la cultura, i en aquest cas aquest equipament, i com podem posar-hi solucions, millores, a poder accedir a aquest equipament cultural i a la cultura en general. Som una cinquantena de persones avui treballant aquí, persones molt diferents, persones que són del món de les entitats, persones professionals de la cultura, veïns que no són professionals de la cultura però que evidentment doncs, tenen interès i crec que això és molt profitós i de moment ha estat molt bé tant les intervencions inicials de les persones convidades com ara les taules de treball. Crec que tothom s'està sentint còmode i fent propostes que poden ser molt interessants. Durant tota la jornada, especialistes de la Fundació han dinamitzat activitats per tal que els assistents poguessin debatre i exposar propostes concretes. Les incompatibilitats entre activitats diverses funcionen al mateix temps, dubtes sobre quina gent ha de dinamitzar l'espai o propostes sobre com fomentar activitats amb modalitats culturals diverses són alguns dels principals temes que han sorgit en el debat. Ho estem fent a diversos municipis que, a més, donen la casualitat que tots tenen els reptes molt semblants i això és un punt de partida i la idea és que després amb les conclusions puguem conjuntament elaborar un pla per dur-les a terme prioritzant aquelles que són doncs, més urgents o més importants o fins i tot més fàcils d'implementar però començar a fer el que vull sortir d'aquí. Jo crec que és molt interessant perquè estem sumant el coneixement de molta gent, he estat en bastantes taules i tothom té molt clar per què la gent no accedeix i què podríem fer perquè la gent hi accedís. No? Llavors jo crec que d'avui sortirà molt coneixement que després podreu aplicar. Un cop tancat el debat, la Fundació realitzarà una prospecció de les propostes rebudes per tal de fer retorn als assistents i a l'Ajuntament, amb la intenció de facilitar la presa de decisions sobre com gestionar la Tèxtil Racer.